Ei, hola companys i companyes, ja tornem a seguir. Primerament voldria fer una petita crítica, perquè quan jo abans d'explicar l'acudit dic avui n'explicaré un de molt dolent, quan l'acabo, aquí hi ha 3 personatges que llavors em diuen oh, que dolent, Ara no hi és, però també hi ha la nena que diu, la nena, la que surt ara del lavabo, nena, que diu, ai Albert, que dolent, ets un cap d'ou, molt dolent aquest acudit. Llavors surt en Marc, va, tio, anem a treballar, dios, que dolent que era, ja em foto nerviós, va, anem a treballar, va, anem. Llavors hi ha en Fufu, que és el que hi ha aquí darrere, que aquest no diu gaire res, però com que és un hacker, perquè és un hacker, llavors manipula tota la informació que es penja a internet. És un hacker! Bé, va, anem per l'acudit, ja ho he dit. Ja pots venir, nena. Això diu que era un... Això diu que era un pare que anava amb el seu fill per Madrid amb un taxi. Un pare català, amb un fill català, amb un taxi a Madrid. I el taxi era de Madrid. El taxi... Posem-nos d'acord. El taxi era de Madrid. Bé, i anàvem per Madrid i amb aquestes que passen per un lloc que estava ple de prostitutes. I el nen li diu, pare, què són aquestes senyores que van vestides així tan lleugeretes i tan maquillades i això? I el pare, dissimulant una mica, diu, no, això són senyores que han anat a una festa de disfresses i ara estan esperant els seus marits que les passin a recollir. I si t'hi fixes veuràs que de tant en tant passa un cotxe que és el marit d'alguna d'aquestes senyores que la ve a buscar, que surten de la festa. I gira el taxista, tot xulo. Vamos a ver, señor, ¿por qué usted está diciendo mentiras a su hijo? Esto no son señoras que vayan a una fiesta, ni leche, ni mierda, ni nada. Estos son prostitutas, putas, niño, esos son putas. Son unas putas y vienen aquí los señores que engañan a sus mujeres y vienen aquí con estas señoras a hacer el amor. ¿Te ha quedado claro, niño? Y usted no diga más mentiras a su hijo. I el nen diu, para, però si aquestes senyores ve gent aquí i s'hi fan l'amor, et deuen quedar embarassades, no? I deuen tenir fills. I el pare diu, sí, esclar, és que si no tinguessin fills a Madrid no hi hauria taxistes. I deixem-ho aquí, doncs, Vinga, va, fem-la!